Hola, tal com havia anunciat, aquí tenim el vídeo dedicat a Focuswriter. Focuswriter és un processador de text especial. Per què? És un processador de text diferent d'altres com el conegudíssim Microsoft Word, el potentíssim LibreOffice Writer o Google Documents, que tampoc està malament i a més és de franc. Focuswriter és especial perquè no té elements com barres de botons o menús desplegables. És cert que totes aquestes funcionalitats en molts casos distreuen. La idea de no distreure's quan escrius sorgeix de l'escriptor George R.R. Martin, autor de la saga Cançó del gel i foc. Ell fa servir un processador de text de fa 40 anys. El WordStar, que podeu veure en pantalla, ara ho col·locaré per aquí, també té un altre motiu. No està connectat a internet i, per tant, encara menys instruccions. WordStar va ser el primer processador de text que vaig tocar en la meva vida. Va ser allà el 1983-84, eren les primeres versions. Tot just fa 40 anys, o 41, si voleu. Doncs, sense més dilacions, anem ara a la web de Focuswriter per a descarregar-nos i fer el passeig que us havia promès. Per descarregar i instal·lar Focuswriter, doncs podem buscar-lo pel Google, per aquest terme, Focuswriter, ens proporcionarà la pàgina oficial. Aquesta és la pàgina oficial de l'equip que ha programat Focuswriter. Com en tot aquest tipus de programari lliure o programari que és de franc, té un apartat on podem fer una donació al projecte o convertir-nos en mecenes. També podem deixar la nostra opinió. Tenim versions per a Linux, per a Windows de 10, de 64, Windows portable. Aquesta és la versió que farem servir nosaltres i fins i tot el codi font ens ho podem descarregar per modificar-lo nosaltres si ens interessa. Si som aficionats a la programació, doncs no ens agrada alguna cosa i l'autor no té temps de tocar més el programa, el podem tocar nosaltres. És una de les coses que té el dit software lliure. Com he dit, nosaltres farem servir una versió no instal·lada de Focuswriter, la tenim aquí, arrenquem, donem per fet que ja s'ha instal·lat. Si voleu formació més en profunditat, doncs m'ho feu servir per un privat i ens entenem. Això que teniu aquí és el programa Focuswriter. Estem al cel, no tenim res. Bé, sí que tenim alguna coseta. Si movem el ratolí, arribem a una barra de botons i uns menús desplegables, però són mínims, és poca cosa el que fa. Allò de guardar, negreta subratllada, lineal a l'esquerra, a la dreta, al centre i poca cosa més. També té una barra de tasques, paraules, pàgines i caràcters i objectiu del dia. Això de l'objectiu del dia és molt americà. Si treballo fent articles i m'han demanat tantes paraules o tantes caràcters o he de dedicar tantes hores, doncs té un comptador on jo puc anar a escriure a cada document que treballo i comptabilitza o monetitza el meu esforç o m'ho dona un càlcul. Això és molt americà. I aquí a l'esquerra ja ho comentarem després. Ara de moment veiem que no tenim com en Word una pàgina en blanc o en LibreOffice Writer que també tenim una pàgina en blanc. Però provem. No sé si sentiu que sona a màquina d'escriure. Bé, això és una gracieta dels programadors que es pot activar o desactivar. En aquest cas està activa. El text és aquest. S'escriu sobre un fons que nosaltres podem canviar. Podem canviar aquest fons. Ara us ensenyo com. Doncs abans d'escriure alguna cosa i entrar a fons
1, 2, 3. Abans d'escriure alguna cosa i entrar a fons en les funcionalitats que té aquest processador de text, fem un petit repàs a la barra de botons i als menús que té. És clàssica, és com són tots els processadors de text, els programes Windows, nou document, obrir document existent, guardar, fer i desfer, les funcionalitats de tallar, còpia i enganxar, la cerca, les preferències, els temes i un alineat. És molt senzill. Quant als temes, doncs podem canviar de temes, és a dir, podem triar els que ens ofereix. Per exemple, aquí teníem el cel, doncs posem aquest de l'escriptori, és un escriptori net, i aquí veiem la forma que té el paper. Tot això és configurable, podem definir-lo si ho tenim a la dreta, a l'esquerra, etc. Si escrivim una mica, sabrem l'efecte que té amb els diversos fons de pantalla o temes. Ja tenim una mica més de text, anem a canviar els diversos temes i veurem l'efecte que fa. Ens quedaria així. Bé, podríem fer més coses, perquè puc seleccionar aquest text. Bé, podem fer més coses perquè puc seleccionar aquest text i dir-lo que ho tinc al centre. I el podríem posar en negreta. Fer més cosetes, farem altre més. Ara canviem un altre cop de tema. Tenim més, tenim aquí alguns que estava, mira, aquest que és retro, aquest és el bosc misteriós, potser aquest distreu una mica. Tot això ho podem configurar i canviar. Tenim aquí i podem aplicar temes que nosaltres ens hem creat o en aquest cas descarregat. I veieu que la tipografia de les lletres és diferent perquè podem configurar en cada tema moltes coses. Tornem al del cel, al del principi. Espera, no sé aquest. El del cel. Els temes s'administren aquí, quan veiem un tema nou, ens surten les diferents opcions, la tipografia de lletra, els colors, i ens demanarà la fotografia del fons si volem crear des de zero, amb tot, la mida del paper, etc. També podem buscar-los en alguna web o importar-los, com és aquest cas. Veieu que la sofisticació. Aquest és un tema importat, el que li agradi. Bé, deixo, com dic, el del cel, el que ve predeterminat, aquest que estàs al cel. Relax total. Les preferències del programa, la configuració és aquí. Recordo que el menú no té res d'especial. Sessions, guardar el document, imprimir, copiar, enganxar, negreta, subratllat, itàlica, alineat, poca cosa més, correcció ortogràfica, però estan ahí, estan amagats, és a dir, que no són conscients que hi són, igual que el comptador de paraules i pàgines. La configuració mínima la tenim aquí, la típica de les cometes senzilles o dobles, i això de divisor. Us ho explico ara amb més text, anem a escriure més text i us ensenyo el divisor. Bé, hem escrit un text més ampli, més llarg, amb uns capítols i tal. Per fer això, res, centrat i tal. Si ens anem aquí, veiem aquí una primera novel·la en Focuswriter, no trobava cap paraula, i set un principi. Aquí hi ha alguna cosa que no està bé. Bé,
no tinc una separació de capítols, no tinc una manera de tenir un ordre. Bé, en el paper, amb la màquina d'escriure, tampoc el teníem. Anem a mirar les preferències i això de la configuració, el divisor. Bé, i aquí diu que hi ha 3 asteriscos. Bé, doncs canviarem per el signe igual en 3 signes. A veure què passa. Em vindré aquí i posaré 3 signes. Em vindré aquí i posaré 3 signes. A veure què passa ara. Miro. Oh, primera novel·la, no trobava cap paraula i es va escapar. Bé, ja tenim una mínima d'estructura només havent posat aquest sistema. És ben senzill. No tenim els índexs i les referències i taules creuades que té Word, això ho hem de tenir en compte. Anem a mirar més coses de configuració, els objectius del dia, que us deia que això va bé per a l'articulista que va a preu fet, les estadístiques de document, l'ortografia, és multilingüe, vull dir que pots tenir tots els diccionaris, és compatible amb LibreOffice i els botons de la barra d'eines són també configurables i recordeu que podem baixar el font del programa i escriure nosaltres les modificacions que vulguem. La barra d'eines i ja està. Veieu que no té molta complicació aquest processador. És maco per això, perquè pots escriure tranquil·lament, no et distreus amb res i en cas de les xarxes socials i internet, bé, amb no mirar-les o no tenir obert un telèfon a prop o no tenir obert el navegador, doncs seria suficient, perquè per treballar amb aquest processador de text el més simple és això, és treballar. Si us ha agradat aquest vídeo, doncs marqueu m'agrada. Si voleu aprofundir en aquest processador de text o en un altre, o voleu més formació o altres coses, doncs m'ho dieu en els comentaris i aquí us deixo uns quants cartells anunciant de les formacions que faig per si voleu contactar amb mi i aquí encantat de fer-vos formacions a mida o sobre temes que us interessin i que estiguin en el meu àmbit. Fins al proper vídeo.